Bona tarda vespre. Anem a començar aquest acte de presentació d'aquesta associació, diem Organització Catalana Aplicant el Moviment Federalista Mundial. Agrair la presència també de totes les persones que venen de diverses associacions ciutadanes, de diversos grups polítics també. Comptem amb la presència de gent d'Iniciativa Catalunya Verds, del Partit Socialista i de Convergència Democràtica. I també m'agradaria saludar a les persones que venen en representacions de les institucions i agrair el suport de Mitsubishi Electric que ens ha fet possible la realització d'aquest acte. El medi ambient està clar, que no li podem posar fronteres i està causant la morbiditat i mortalitat augmentada que tenim a la població, sobretot per tot tipus de càncer. Però després tenim un capitalisme financer desbocat, que també és com el càncer de la nostra societat. Tenim problemes d'energia no resolts i tenim una energia nuclear que ens en pot causar molt més com no la desmantellem. Tenim 60.000 persones al dia que es moren de fam, tenim genocidis, tenim riscos globals com la violència contra les dones, expressament executada com a forma de venjança i a dintre de les guerres que hi ha arreu del món. Tenim xarxes de prostitució que no sabíem i no sabem com parar que vagi. Per tant, en aquest moment hi ha una situació de conflictes globals que requereixen solucions polítiques globals. I aquesta és la intenció de tot aquest grup Moviment Federalista Mundial, si els hi he entès bé. Aquesta és la intenció de posar solucions polítiques a problemes polítics que tenim, encara que durant anys a vegades ens han dit a les persones que només havíem de votar i deixar que uns altres fessin la feina. Crec que els ciutadans i ciutadanes més responsables ja sabem que no hi ha prou només en anar a votar i volem participar en les decisions polítiques que es prenguin i que ens afecten. Potser hi ha hagut un moment que hem donat moltes culpes mútuament, hem dit a la ciutadania que no era prou conscient i molts ciutadans han dit que la culpa era dels partits. Jo crec que en aquest moment parlar de culpes no ens ha funcionat mai, per descomptat que a les dones ens ha anat sempre molt malament, per tant requeriria parlar d'una altra cosa, parlem de responsabilitats, de qui és responsable de què i com podem fer veure qui ha incomplert una responsabilitat i com cada un de nosaltres podem participar en una nova responsabilitat. Moltes vegades m'han dit que no n'hi ha de ciutadans i ciutadanes en el món que siguin responsables del seu entorn polític. Doncs jo us convido a entrar a la web del Moviment Federalista Mundial i veureu la quantitat de persones que treballant de diverses formes i des de la societat civil han deixat de donar les culpes als polítics per posar-se a treballar de forma responsable en àmbits concrets que creien que podien canviar i que podien liderar. Per tant, crec que és un moment, i per mi és un plaer també poder formar part d'aquesta petita associació, en què ens hem de comprometre, cada un des del seu àmbit, i volem fer aquesta petita associació catalana que pretén formar part d'una gran xarxa per fer que la societat civil pugui participar dels processos de política global. Per això, ara a continuació parlaran en Joan Marc Simón, primer en Josep. Primer en Josep Xercavins, que és el nostre president de l'associació. Teniu els detalls en aquest document que us hem posat aquí i que volem que ens expliqui què volem fer en aquesta associació. Tens la paraula, doncs, Josep? Bon vespre. Bon vespre a totes i tots. Ja ho ha fet la Carme, però a mi també m'agradaria agrair-vos molt especialment la vostra presència avui aquí.
La nostra realitat més propera ens colpeix. La pobresa, la fam, els desnonaments, l'atur, ens angoixen, ens indignen, ens mobilitzen i per tant pensem i actuem localment i a més hi tenim molta feina a fer. Hem de pensar i actuar globalment també? Sens dubte jo crec que sí, que és imprescindible també. I sense concloure mai que un nivell o una escala és més important que l'altra. Cadascú ho ha de fer on li sembli més útil, més necessari, on li sembli que ho pot fer millor. I si pogués ser, des del meu punt de vista, potser ho hauríem de fer a tots els nivells. El que probablement hagi quedat desfasat avui és allò de pensar globalment i actuar localment. Jo crec que cada dia més hem de pensar i actuar als dos nivells, a les dues escales, tot intentant que el que acabem fent es complementi i ens condueixi en una mateixa direcció de canvi, de transformació cap a un món millor. Tots els que sou aquí, a mesura que heu vingut i heu vist la convocatòria, sabeu, és obvi, que nosaltres el que pretenem fer principalment és pensar i actuar globalment. I a poder ser, incidir-hi i contribuir a les cada vegada més imprescindibles transformacions del nostre món a l'escala global. Deixeu-me, però, que hi reflexioni una mica en veu alta, seguint el fil de la Carla. A finals de la primera dècada d'aquest segle XXI, la quantitat, la magnitud i la interrelació de crisis globals està arribant a uns nivells que aquella famosa visió anticipatòria dels anys 70 sobre els límits del creixement s'està palpant, està palpitant cada dia amb més intensitat. I mentrestant, la humanitat no troba la manera, no sabem com fer-ho, i els sectors poderosos i especulatius ho dificulten amb totes les seves forces, de canviar la nostra manera de viure com a humanitat en el nostre petit, finit i actualment molt estressat planeta Terra. Només a nivell de titulars que cadascun d'ells requeriria una xerrada que avui no toca. Tenim, des del meu punt de vista, una crisi global d'augment de la població. Dels 7.000 milions actuals, anem cap als 9.000 milions a mitjans d'aquest segle, d'aquí 30 anys. En canvi, érem 2.500 milions a mitjans del segle passat. Aquest és un creixement extraordinàriament espectacular que, sens dubte, ha d'afectar, és lògic, és de sentit comú, la nostra vida en el planeta. Tenim també, cada cop ens sentim a parlar més, una crisi global d'alimentació. Ja no serà només un problema de distribució més equitativa, que també ho ha estat durant molts anys i molts segles i ho és en aquests moments. Però actualment l'agricultura, la ramaderia, la pesca estan, diguem-ne, estancades, estan arribant al límit de les seves possibilitats i no sembla possible fer front, sobretot equitativament, a les necessitats alimentàries d'una població amb aquest nivell de creixement. Una crisi global també de pobresa, o de pobreses, que té l'arrel en la crisi de l'alimentació, bàsicament, i que es va perpetuant i incrementant amb una cada vegada més gran inequitat i desequilibri social. Més greument, a més, entre diferents parts del planeta, com bé sabem. Una crisi global de l'energia, també en sentim a parlar sovint, dins d'un model de creixement econòmic basat, entre altres coses, en el consum massiu d'energia. Algunes fonts d'energia, el petroli per exemple, han arribat ja al límit de la seva capacitat d'oferta. Això que de vegades s'anomena el peak oil en termes anglosaxons. Hem arribat a la capacitat màxima d'oferta. La demanda, en canvi, continua augmentant i no es podrà satisfer
si continua el model actual de consum massiu d'energia. En aquest sentit, això veiem en aquests moments que el preu del petroli ara sembla que és el que ens complicarà una altra vegada les coses. Una altra de les crisis que estan plantejades i que també ens aniran estressant en els propers temps. Tenim una crisi climàtica global, amb un creixement econòmic constant i molt important del conjunt del món. Perquè, per exemple, ara, si tornem a la nostra realitat local, ara estem fins i tot en recessió. Diríem que estem decreixent. Si fos per voluntat pròpia segurament ja estaria bé, però en tot cas no estem creixent econòmicament. Però de fet, el món com a món no ha deixat de créixer econòmicament des de fa moltes dècades. Ara són altres parts del món les que estan creixent molt econòmicament, encara que nosaltres en aquests moments tinguem problemes, diguem-ne, problemes o realitats de recessió. Doncs bé, en aquest creixement basat en un consum energètic que en el seu 85% és de combustibles fòssils, i aquests tant percents no es canvien d'un dia per l'altre, ni d'un any per l'altre, ni d'uns quants anys en uns altres, perquè canviar tecnologies, canviar realitats de tal magnitud necessita els seus anys, les seves inversions, les seves actuacions, etc. I com a resultat d'això, de que el 85% de l'energia que estem utilitzant és de combustibles fòssils, l'escalfament global del planeta és i serà molt important. Sabeu que els experts en aquests moments ens parlen que la temperatura mitjana a la superfície del planeta durant aquest segle XXI pujarà com a mínim uns 2 graus centígrades, però molt probablement pot arribar fins i tot fins als 6 graus centígrades. Depenent de si es prenen o no i quan les mesures que s'haurien de prendre. En aquest sentit, jo crec que en una perspectiva de futur a mig termini és potser la crisi més greu si pensem en les generacions futures, que, sens dubte, viuran en un planeta com a mínim bastant diferent del que coneixem ara. I finalment, n'hi ha d'altres, però crec que aquestes són, diguem-ne, com a titulars les més importants, una crisi econòmica global. Davant del creixement insostenible de l'economia global, els poderosos especulatius han aprofitat i alimentat la desregulació financera global. Per tant, si continuem en aquest model i no tenim creació de llocs de treball, a més, diguem-ne, l'essencial no s'està produint, que és una certa distribució de la riquesa. De fet, cal dir aquí, ara que l'atur és una dada que tant ens té angoixats a casa nostra, que des de fa algunes dècades, a nivell mundial, el creixement econòmic no està suposant creixement de llocs de treball. És a dir, no hi ha una correlació, no perquè hi hagi creixement econòmic en el món, hi ha una creació neta de llocs de treball al món. Per tant, les noves tecnologies, molts elements de la globalització que no venen ara al cas, estan provocant una dinàmica que, al no funcionar, encara posarà tot amb, diguem-ne, tensió social més important. A banda de la seva interrelació entre totes aquestes crisis, que fa que es vagin empitjorant unes per les altres, quan ens sembla que una cosa no va tan malament, llavors n'hi ha una altra que realimenta el cicle negativament. La característica principal d'aquestes crisis, com ja hem dit, és que són globals, són planetàries. No en tenen de fronteres, no en tenen de sobiranies absolutes dels estats-nació, que és la forma en què està organitzada o estructurada actualment la vida política humana en el planeta. I en aquest sentit, a més, les organitzacions internacionals que tenim, que estan basades en aquests actors polítics, diguem-ne, que es consoliden durant el segle XX, els estats-nació, aquestes organitzacions són, de fet, organitzacions, no institucions, dels i entre aquests estats, en els que la sobirania d'aquests estats preval totalment sobre qualsevol altre aspecte. I és per això que actualment aquests estats i les seves organitzacions
són incapaços, no estan a l'alçada de les crisis globals i de la seva resolució. I no prenen les mesures necessàries, les mesures imprescindibles que cal prendre en la majoria dels casos. Algunes paraules ens ho recorden ràpidament. Copenhague, el gran fracàs de la definició d'uns objectius reals de mitigació de les emissions de diòxid de carboni. El gran fracàs de Copenhague. O el gran fracàs de les reunions del G20, que havien d'acabar amb la crisi econòmica i financera en qüestió de mesos. El gran espectacle publicitari que ens van organitzar cap allà l'any 2009. Cap d'aquests instruments que en aquests moments suposen, diguem-ne, reunions entre els estats, estan suposant presa de decisions que actuïn realment, que incideixin realment en la millora de les crisis que estan plantejades. És per tot això que l'associació que estem construint pretén principalment treballar per construir plegats les maneres, les institucions, noves maneres, noves institucions de governament democràtic mundial, que puguin prendre, que puguin implementar, que puguin monitoritzar, que puguin fer complir les decisions necessàries per aturar i redreçar definitivament els camins tan equivocats, tan perillosos i tan injustos que estem seguint actualment. Els nosaltres, els pobles, aquella frase tan bonica que fa referència a la Carta de les Nacions Unides. La societat civil organitzada a tots els nivells, social, política, econòmicament, local, globalment, i en definitiva, la ciutadania mundial, nosaltres, però nosaltres en un sentit mundialista, en un sentit d'humanitat, hem de liderar i hem de ser la base democràtica sobre la qual construir ja, o començar a construir ja, aquest nou sistema, aquest nou projecte de governament democràtic mundial. Som conscients de la nostra petitesa i potser també, si voleu, d'una arrogància no pas volguda quan diem això. Però ens atrevim a convidar-vos a construir plegats aquest projecte i sereu molt benvinguts. Però no podem ni ho volem fer sols. I per això, gairebé abans de començar, vàrem voler identificar quin podia ser el millor referent a nivell mundial per sumar-nos-hi i treballar-hi plegats. La conclusió va ser que aquest referent era i hauria de ser el moviment federalista mundial. I per això, avui ens podem presentar amb aquesta doble cara, si voleu, d'una mateixa manera. D'una banda som l'associació projecte Governament Democràtic Mundial. D'altra banda som l'organització catalana aplicant d'aquí unes setmanes associada al moviment federalista mundial. Per això avui ens acompanya, també li agraïm molt, Gil Peris com a director del moviment federalista mundial. Poder no em toca a mi, li tocaria a ell, però a mi m'agradarà citar alguna frase dels papers del moviment federalista mundial. En l'origen fundacional del moviment federalista mundial, el 17 d'agost de 1947, estem en ple període de formació de les organitzacions internacionals després de la Segona Guerra Mundial, va obrir-se la primera conferència del moviment per un governament federalista mundial. Volien, com a federalistes, un govern mundial que crearà el Parlament de l'home, en el qual els representants dels pobles del món faran les lleis mundials per votació de la majoria. El Pacte de la Lliga de Nacions i la Carta de San Francisco de les Nacions Unides només eren passos de la via que condueix cap a una millor organització, el govern federalista mundial. Es va concloure: els federalistes de tots els països del món intentaran fer una contribució a aquesta evolució política. Estem aquí per coordinar les nostres activitats i per fer-les més efectives. Coherentment amb aquestes idees originàries i que, evidentment, eren el llenguatge d'una època determinada,
El moviment federalista mundial, justament ja en l'època en què William Pace estava al capdavant, va liderar una important coalició d'ONGs d'arreu del món que va ser capaç de tirar endavant en la dècada dels 90 i per posar un dels exemples més significatius del que entenc que representa aquest moviment, el procés que ha acabat construint el Tribunal Penal Internacional, un molt important, encara que fa poc que funciona i que encara no acabem de veure les possibilitats, però molt important i gairebé potser un primer exemple del que és un element de governament supranacional basat en el dret mundial. Avui, la declaració de propòsits del moviment federalista mundial ho diu en llenguatge actual de la següent manera: dotar d'autoritat política i legal a les institucions mundials per poder fer front als problemes que només es poden tractar adequadament al nivell global. Utopia, fer volar coloms, somiar truites, són paraules que quan tinc l'oportunitat de parlar d'aquests temes normalment surten de seguida a la conversa. Jo hi contraposo imprescindible, històric, és el moment històric en què la humanitat ha de donar aquest pas. I és possible. Jo no sé veure cap llei de la natura ni cap, diguem-ne, element de la humanitat que ens prohibeixi donar cap d'aquests passos. Només un exemple per concretar una mica aquestes necessitats i aquestes possibilitats. En aquest període d'un any i mig en el que hem estat caminant cap al dia d'avui, per entendre'ns, sabeu que s'està preparant la Conferència de Nacions Unides sobre el Desenvolupament Sostenible, que celebrarà el proper mes de juny a Rio de Janeiro. Se la coneix i se la coneixerà i probablement ens sentirem a parlar com Rio +20. Per què? Perquè fa 20 anys que a Rio es va celebrar, l'any 92, la Cimera de la Terra, que d'alguna manera és l'antecedent principal d'aquesta conferència i probablement una de les conferències històricament més importants de la vida de les Nacions Unides. En el període de preparació, que fa més d'un any que s'està preparant, hi ha hagut processos participatius en el que tothom podia presentar-hi aportacions, propostes, etc. El cas que ens han fet és no zero, sinó segurament negatiu inclús. Però en tot cas va ser el nostre primer i fins ara encara, diguem-ne, únic treball polític que hem fet com a associació. I dins de les nostres propostes, que estan formalment a la web de Nacions Unides, per tant, si més no hi són, vull subratllar-ne, a tall d'exemple, d'allò que, insisteixo, cap llei de la natura prohibiria i que no sé veure que cap, diguem-ne, condicionant humà pugui prohibir i que, des del meu punt de vista, caldria fer i tan necessari seria fer ja. Sabeu, justament, que les negociacions sobre els objectius i les metes de reducció d'emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera estan estancades, estan bloquejades. Els estats són incapaços en aquests moments. Tots estan d'acord en que s'han de prendre decisions. Fins i tot arriben a dir que tots estan d'acord en que la temperatura de la superfície de la Terra no pujarà per sobre dels 2 graus centígrads, però després no prenen cap decisió per aconseguir això. I estan totalment bloquejats uns respecte als altres en aquesta situació. Justament va ser a Rio 1992, fa 20 anys, i ara tindrem Rio +20, on es va aprovar la Convenció de les Nacions Unides sobre el Canvi Climàtic i on es van aprovar els tractats que, desgraciadament, ens han portat a la situació actual, a una situació de bloqueig en el qual som incapaços en aquests moments de prendre les decisions que tothom està d'acord que s'han de prendre, però que ningú es decideix a prendre. Nosaltres, en el nostre paper, amb tota humilitat, conscients de que no ens faran cas, però bé, ho seguirem dient, i que podria estar formada, és relativament senzill d'imaginar,
pel Consell Econòmic i Social de les Nacions Unides, que ja seria hora que ho fessin servir per alguna cosa, que podria estar format per al panel intergovernamental del canvi climàtic, experts dels diferents països del món que són els que han fixat justament les metes que s'haurien de complir perquè la superfície del planeta Terra no s'escalfi fins a unes condicions en les quals la vida, tal com la coneixem en el planeta, serà del tot diferent. I pels que s'anomenen l'argot de Nacions Unides, els temes de desenvolupament sostenible, els grups principals, que justament som nosaltres. Els grups principals són els sindicats, són les dones, són les ONGs, són els comerciants, són els empresaris. Tots aquests grups que participen i que són d'ells que animen una mica, per dir d'alguna manera, les reunions oficials dels estats, els que, juntament amb una representació dels estats, per exemple l'Ecosol, juntament amb els experts, o juntament amb els representants de la societat, es puguin reunir, puguin prendre decisions equilibrades amb unes majories molt exigents, de 9 a 10, si voleu. El problema és que en aquests moments, en els òrgans que tenim per, diguem-ne, tractar els temes de canvi climàtic, de fet, tothom té el dret a vet, perquè tot s'ha de trobar per consens. Per tant, qualsevol estat pot exercir el dret a vet en les negociacions de canvi climàtic. Així, comprendreu, és impossible que es prenguin les decisions que s'han de prendre. I per tant, si no comencem a posar aquest llenguatge, aquestes propostes sobre la taula, no ens les creiem i no lluitem per fer-les possibles, el perill de que les coses continuïn tal com està és, des del meu punt de vista, molt alt. Acabo. Només em queda subratllar una qüestió. Ens hem presentat públicament avui no quan el projecte està acabat, tancat, definit, i ara ens presentem. Al contrari, és ara que el projecte està a punt per començar-se a fer, per començar-se a construir, per començar a caminar. D'una forma totalment oberta, plural, on diferents parers, expectatives, disponibilitzats, etc., s'hi han de sentir ben fortes. Només si aprenem a sumar, no per d'alguna manera subratllar les diferències, sinó a sumar en aquells aspectes que són realment essencials en aquests moments en el món i a treballar conjuntament tots aquests que podem tenir aquesta visió comuna, podrem intentar transformar les coses en el nostre món. I sou convidats, i som convidats, també ens incloem nosaltres, i insisteixo, hi sereu i serem molt benvinguts. Gràcies per la vostra atenció. Bé, ha arribat el moment de donar la paraula al senyor William Payne, que ell és el director executiu del Moviment Federalista Mundial. Ell va coordinar la coalició per un Tribunal Penal Internacional des de la seva fundació a l'any 1995 i és membre, cofundador i directiu de la Coalició Internacional per la Responsabilitat de Protegir. És, des de fa més de 30 anys, un referent mundial en els camps de la justícia internacional, l'estat de dret, el dret ambiental i els drets humans. Com sabeu i com podreu veure després, el Moviment Federalista Mundial està present en més de 80 països i treballa per crear un sistema d'institucions globals capaç de garantir la pau i la justícia mundial. Ell, en aquest àmbit, ha publicat molts articles sobre com han de funcionar les Nacions Unides, com s'han de fer processos per tractar conflictes i situacions en què s'han de decidir processos multilaterals i també és un gran defensor de la participació de la societat civil en els processos de prendre decisions en el camp i en l'àmbit internacional. Té la paraula. Thank you very much. Sento no parla català, but it is an honor to be in Barcelona.
I've come here from an interesting meeting in London with experts from offices of foreign affairs of major countries, parliamentarians, and non-governmental organizations of civil society. It was a meeting at a place called Chatham House. On the issue of the International Criminal Court and the UN Security Council. And I think we will come back to this, but it's a meeting, the kind of a meeting that couldn't have even occurred a very few years ago. And yet now it was, I think, a very important constructive meeting. I have worked with Zerka for over 10 years on global peace, justice, democracy, and sustainable development issues. So I'm honored and welcome the opportunity tonight to be here on the launch of the World Democratic Governance Project Association, which is becoming an associated organization of the World Federalist Movement and the Institute for Global Policy. Jean-Marc is helping also in organizing a European branch of a new project called Democracia Global, which I'll also refer to in my address. Often when asked, I describe the overarching goals of my work and our movement in the following way: that the human race must make peace with itself if we're going to survive the next century without exterminating ourselves. The human race must make peace with the rest of life on this planet, and the human race must make peace with the planet. Those three overarching goals are a kind of preambular purpose of our international movement. And as we sit here, we cannot but ask the question, as Zerka did and the moderator did in their opening comments, is time running out? Because we are definitely in a race for survival. The World Federalist Movement, if it were being established today, we would not call it this. We would call it something like Democracy International. For our peace movement is based on the view that peace requires progressive democratic governance at the local, at the national, at the regional, and at the international levels. To survive, humankind must develop citizenship commitments at all of these levels in a far greater dimension than we have done so to this day. I am convinced that the age of empire, the age of conquering, the age of occupation must be transformed into an age of world community, of cooperation, and of coexistence based upon the just rule of law and rights. Peace is much more than the cessation of hostilities. This was a definition of peace for thousands of years. But we now know that it is the presence and the success of sustainable peace structures, locally, nationally, regionally, and globally, that is the only guarantee for peace. In Catalan, in Spain, in Europe, humanity has come a long way towards building the structures for peace at the local level, at the national level, and at the regional levels. But this is not true for most of the other nations of the world and most of the regions of the world. And at this level of the international community, we are still in the Stone Age, if you wish, in developing structures for peace.
But it is, I think, important to note that the structures, even here, have prevailed for less than one full lifetime. So we are on fragile grounds. As both of the previous speakers have mentioned, climate change, human population growth, war, disease, crises in food and water, and globalization all appear as overwhelming, even insurmountable threats to our prosperity on this planet. Often, as I look towards the future, I'm reminded of a remarkable exchange between world leaders about half a life ago. This was an exchange between Kissinger and Mao Zedong and Zhou Enlai. And it's interesting in a way how it happened, because Kissinger was the foreign minister for the Nixon administration. And President Nixon had spent his entire adult political life as what we call in the United States a red baiter, as someone who undermined any type of understanding or cooperation between the United States and its government and then what was called Red China, etc. And yet, after those 32 years of driving up walls, President Nixon sent Kissinger to China to begin to tear down the walls. But in this exchange that's alleged, Kissinger is supposed to have asked Mao and Zhou what they thought were the most important benefits of the French Revolution of the late 1700s. And Mao is reported to have responded, well, it's too early to tell. So this is, I think, quite a remarkable description, because I think it was accurate. It demonstrates a extreme conservativeness on the part of these leaders. A very different orientation to time, that 200 years is too short a period to be able to analyze a development like this. Of course, it illustrates also behind all this a tremendous different set of priorities that existed between the then China and the United States government. I think our peace movement, however dangerous the outlooks are, our peace movement remains a very forward-looking and optimistic movement. Globalization is not just the globalization of finance and trade and banking and information. But there has also been tremendous other pillars of globalization. Human rights, universal human rights, democracy, and the just rule of law. When I was here in 1988, whatever that is, 24 years ago or something, I was working with Amnesty International, and we were doing a concert tour around the world that year on promoting the 40th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. And even in the countries we were from, most people didn't know there was an International Bill of Rights. And certainly in most of the countries we went to, they didn't realize there was an International Bill of Rights. But here, 24 years later, universal human rights is almost universally recognized. Some recognize it because they oppose it, but it is recognized. And the fact that the General Assembly now has a Human Rights Council that is
systematically reviewing the human rights records of every country on earth. The fact that the same Human Rights Council is playing a major role now in trying to force the international community and the Security Council and others to address massive human rights violations. Universalization of human rights is one of the most extraordinary, I think, developments of this last 65 years. There's also been a globalization of democracy. I'll say something very controversial. I'm not sure at the end of World War II if there were any democracies. If you look at democracy as they are rated by, say, the Swedish and the Washington Freedom House groups, I don't know that any country in 1945 would have qualified as a democracy. My country, the United States, had a kind of unwritten apartheid that was going on, with almost no minorities being allowed to vote or participate as citizens. We had only for 23 years allowed women to vote. They were allowed to vote because they supported World War I. That's how they got the right to vote in the United States. The United Kingdom, England, and France were still sitting on their empires. The Dutch tried to reoccupy their empire, etc. So maybe there was a handful of democracies in 1945. But here in 2012, there's over 100 highly developed democracies on the planet. In less than one full lifetime, we have had this enormous change. Another 40 countries of the remaining 94 countries, another 40 of those 94 are aspiring democracies, partial democracies. And hopefully most of them will get there. But this is a huge manifestation of globalization. In the same way on the just rule of law. When my movement was founded in Montreux, Switzerland in 1947, international law was words on paper, and I think the description that international law was simply a tool that the big powers used when it was in their interest to use it, and they ignored when it was not in their interest was true. And even when the big powers wanted to use international law, there were no real institutions to enforce international law. But here in the last 30 years, because we have to include that for the European Union, you now have an international democracy of 27 countries in Europe, electing a parliament with its own European courts and human rights courts and institutions, and however imperfect they are, there is no question about the existence of these institutions of the rule of law. Our largest project as a peace movement is this new International Criminal Court in The Hague, which now has 120 nations that have ratified the treaty, and holds any individual who commits war crimes, crimes against humanity, or genocide individually responsible for those crimes. And it applies to all of the nationals of the 120 countries that have ratified it, and it applies to crimes committed on the territories of those 120 countries. So a non-state party government leader that commits the crimes in any country that has ratified the treaty is liable. And there are no reservations, there are no immunities. The extension for gender crimes and internal armed conflict crimes, against humanity, etc., are unprecedented. So to me, there are very hopeful signs in globalization that we need to come to address. Famous sociologist once reminded us that something along the lines that you should never worry that
that a small group of people can't change the world. She said that's the only thing that's ever changed the world is when a small group of people get together and do something. Our major projects, as I mentioned, the largest one is the International Criminal Court Coalition. I also will describe the responsibility to protect Norm and the coalition we're developing on that and our work on international democracy. And our work on international democracy deals with regional democracy, with making the United Nations more democratic, with creating a UN Parliamentary Assembly, with addressing the very dysfunctional decision-making processes that dominate international lawmaking, and the establishment of efforts like Democracy at Global. On the International Criminal Court, when I took over as the General Secretary of the Peace Movement, I was almost certain that the main developments and advances of international law were going to come in global environment and global environmental protection, in taking the next steps after the law of the sea treaty. And because of the incredible world conference that happened in Rio in 1992, which part of the preparatory meetings for that conference produced the first levels of the Climate Change Convention, Biodiversity Convention, the Certification Convention, etc. And it is very interesting why, in fact, environmental protection has not developed, and it is because of the lack of support amongst NGOs, of citizens, civil society. And it's not a problem of the governments, because we showed in the ICC negotiations that if the civil society gets behind something and works with the governments or works on the governments, that we can make change. And when we started our effort to take a resolution that came out of the General Assembly in 1994 in November to create a permanent international criminal court, there was only 24 of us in the room at that time. And by the time we got to Rome, we had grown to 800. We had 500 groups represented in Rome. And then for the last several years, we have over 2,500 groups in 150 countries. The idea that the governments would create an international court that could hold their king, their queen, their pope, their president, their prime minister, their defense ministers to court, individually bring them into court, put them in jail for participating in the planning and execution of crimes against humanity or genocide or serious war crimes, was thought in 1994 impossible, beyond utopia. You were thought that you were doing drugs or something if you believed that this was a realistic hope. But in a 3.5-year period, the civil society organizations from the South and the North, human rights groups, peace groups, women's organizations, humanitarian organizations, children's organizations, disarmament organizations, all worked together from the South and the North, and then we allied ourselves with about 70 what they call like-minded countries, which were basically small and middle power democracies who also wanted this initiative to create a court to go forward. The big powers were opposed. Of course, the dictatorships were opposed. Most of the presidents for life countries were opposed. But we quietly worked for 3.5 years. We got to Rome, and against all expectations, on the 17th of July in 1998, the United States, who was ordered to, who was instructed by its capital to call for a vote, called for a vote, and the vote was 120 yes and 7 no's.
and the treaty was adopted. Then the U.S. had insisted that you had to get 60 nations to ratify this treaty for it to, quote, enter into force. This again was considered a goal that was going to be impossible because it took 30-some years to do the law of the sea, 60 ratifications, and it actually was amended at the last time before it came into force by, again, the U.S. Opposition. And also for this treaty, most countries had to amend their constitutions in order to be able to ratify the treaty. 3.5 years later, we had 10 governments deposit their treaties in a joint ceremony in the General Assembly on an afternoon in April, and the treaty entered into force in July 1st of 2002. The treaty, I remember asking the then prosecutor of the Yugoslav Tribunal, Louise Arbor, would she consider running to be the first prosecutor? And Louise said, "Bill, are you crazy? You know, this court will never have any cases. Well, why would I want to be the prosecutor of a court that never has any cases?" And again, within 3 years of the court entering into force, Uganda, the Democratic Republic of the Congo, Central African Republic had all asked the court to come in and investigate and prosecute crimes in their countries. In 1995, in March 31st, the UN Security Council, after the Human Rights Commission in those days had produced a report on the crimes being committed in Sudan, the Human Rights Council adopted a referral of the crimes being committed in the Darfur region of Sudan. Again, with the United States voting no, China no, with Russia, India, all of these, how could this have happened? And again, it's an extraordinary, counterintuitive developments of what has happened. And it is because of civil society in the South and the North working very, very closely together strategically, and at the local level, and at the national level, at the regional level, and at the global level. And we have demonstrated that it can be done. We also have, and yesterday, I don't know if you saw this, intelligence minister for Gaddafi was arrested in Mauritania. And he is wanted now. The French want to try him. Of course, he has an arrest warrant out from the International Criminal Court judges, and the new Libyan government wants to try him. And so there will be an interesting, I suppose, negotiations and perhaps legal activity. But you can be absolutely certain that this individual is going to face a court of justice on the crimes that he is alleged to have committed. On the responsibility to protect, this was a new norm that the International Criminal Court dealt with surrounding war on individual responsibility for the crimes. But there was no norm that said that a nation, a government, should have to prevent these crimes. So the responsibility to protect is a new norm that says that a country has a government has the responsibility to protect populations from war crimes, crimes against humanity, genocide, and ethnic cleansing. And if that country or that government is not able to protect or is not willing to protect populations from these crimes, then the international community has the responsibility to protect those populations. That was the basis of the Libyan resolution last February 26th, and the subsequent resolution on the no-fly zone on March 18th of last year. And we were asked by the leaders of the International Commission in 2002. They called the World Federalists and asked us while we were having our Congress here in Europe, would we create a coalition like we did on the International Criminal Court on responsibility to protect, and we
has done that, and that is hosted in our office near UN headquarters in New York and our offices in the Netherlands. And on international democracy, as I said, the goal of helping develop regional international democracy, as critical as I'm sure most of you in Europe are about the European Union, it is the most outstanding example of international democracy ever. And the rest of the world is trying to aspire, not to create their own European Union, but they are working towards economic and financial integration at the regional, sub-regional levels throughout the world. But there is very little effort on promoting democracy in the development of those regional organizations. But those regional organizations are going to happen in Africa, in Asia, in Latin America, and even in Central America and the Caribbean, much faster than anyone has realized, and we want to participate with civil society in those regions in that development. As Zorka said, the whole way decisions are made in General Assembly forums is usually by consensus, and therefore, if a country wants to prevent any action from going forward, you just need 1 or 2 or 3 countries to say no, and the denominator of the agreement continues to go lower. We are in favor of reforming and improving the voting in the General Assembly and other bodies of the UN so that much more effective and democratic governance and decision-making can occur. Obviously, we're trying to use the microcosm of the International Criminal Court to demonstrate that you can enforce international law in a fair, effective, and just way, and that as we think governments and transnational corporations begin to realize that international law can be enforced, and that we can create international laws to deal with the global environmental protection and global economic chaos. This will be, I think, one of the great, hopefully, moving away from the chaos at the global level in these areas and towards a more just system. Another example I wanted to give tonight is on Tunisia. When Tunisia, the revolution was moving forward, of course, most of the so-called foreign policy elite experts were very unhappy that this dictator was being moved because their countries had good working relationships with Ben Ali. But this was a democratic movement that could not be stopped, and they were able to overthrow the government. The dictator fortunately left without invoking his military, and the new interim government announced that they would be ratifying 4 or 5 treaties, human rights treaties, to demonstrate that they were not going to allow impunity and dictatorship and to go back to that type of government. A few weeks later, I was asked to come to Tunisia. I didn't know why, because their elections would be for months away, and I didn't understand that there was a purpose. I got to Tunisia. I met with the new minister that was in the interim government and explained why, Mr. Pace, we invited you to come, that the interim government had agreed to these 5 treaties, but now 3 weeks later they were backing off those treaties. We need you to hold press conferences, meet with different ministries and parliamentarians, and try to put this back on track. And we met with the Justice Ministry and the Foreign Ministry, and then with the President,
And then the day that I went to meet with the president, we arranged for the president of the International Criminal Court to send a letter the night before to the interim president in Tunisia. And when I got into his office, he was very pleased about having the letter from the president of the ICC and assured us that he would do everything to see that this went forward. And within a few weeks, then the new government, even though there were already very conservative forces that wanted not to ratify these treaties, they were pushed back and the new government ratified these treaties. Again, these are examples of where a few people working together can make a huge difference. Amnesty International, which is how I got involved with international community work, is itself a tremendous example of how small groups of citizens at the city level and in countries all over the world were able to create a premier international human rights movement. The WFM has brought together a small group of nationals who were citizens of cities, of nations, who have declared themselves world citizens. The challenges before us are monumental, but if we, the Catalans and international activists, work together, we can achieve the democratic global governance that I sincerely believe could bring to us an age of peace. Thank you very much. Moltes gràcies. Ara tindrà la paraula en Jean-Marc Simon, que ell treballa amb nosaltres, és membre de l'executiva de l'associació, però també és membre del Consell Executiu del Moviment Federalista. Ell té la paraula. Gràcies. Sí, bona tarda. A nivell de contingut no puc afegir més del que ja s'ha dit. Trobo que les intervencions han sigut brillants. Només a nivell ja de sentiment. Jo dono la casualitat que soc català, però jo resulta que vaig conèixer el Bill a Itàlia fa ara 12 anys. En un seminari que me'n recordo que va dir: us imagineu si agaféssim tal com funciona el sistema polític mundial i ho importeu a nivell nacional, com funcionaria el país? Seria un desastre, seria un caos, oi? Doncs es tracta bàsicament de fer el contrari, a veure si com podem organitzar un sistema polític democràtic a nivell nacional, doncs intentar-ho extrapolar a nivell supranacional. I no només això, sinó que això es pot fer. En aquell moment, realment, l'empresa era... Això, dius, ostres, això queda massa lluny. Arran d'això vaig començar a involucrar el moviment federalista europeu, el moviment federalista mundial, i vaig començar a donar compte que això era possible. Gràcies a gent com el Bill Page, però també els federalistes europeus, és veritat que a nivell europeu, els federalistes europeus hem aconseguit fites impensables. Si comparem el desenvolupament de la Unió Europea amb el desenvolupament de Nacions Unides, per exemple, podem veure que els europeus hem arribat molt més lluny, amb institucions molt més fortes, i que el sistema comunitari, per exemple, és una cosa que és impensable actualment a nivell mundial. Hi ha altres avanços a la Unió Europea i ara mateix, per exemple, tota la reforma que estan veient a nivell fiscal també està passant a nivell polític i estem intentant realment que les eleccions del Parlament Europeu puguin, a cap i a la fi, acabar resultant en l'elecció del president del que seria l'executiu europeu, un president de la Comissió Europea elegit pels ciutadans. I tot això s'engloba dins del moviment federalista mundial. I en aquest sentit, el Vilat ha donat exemples de com és possible que nosaltres, des del nostre nivell local, com a catalans, ens puguem involucrar en un procés global de canvi real. Jo em sento orgullós que, com a català, una associació com aquesta pugui sortir a Catalunya i que aquest tipus de discussions, aquest tipus de campanyes que han estat sorgint fins ara a llocs com a Nova York, com a Brussel·les, com a Roma, però també a altres llocs, a partir d'ara espero que puguin sortir també de Catalunya i puguem organitzar activitats com aquestes. Com ha dit el Bill Page, jo estic ficat dins de l'associació del moviment federalista mundial
també desenvolupant un projecte que és Democràcia Global, que en aquest sentit el que estem fent és vincular tot el que són activistes o gent que vol canviar coses, doncs, a nivell individual, lligar-los a nivell europeu i a nivell global. I això es diu el projecte de Democràcia Global, que una de les campanyes principals és la creació de l'Assemblea Parlamentària de Nacions Unides, que és bàsicament treballar cap a l'embrió del que seria un Parlament global. I en aquest sentit estem aconseguint signatures de molts parlamentaris nacionals, però sobretot la involucració de molts ciutadans. I això és una cosa que està passant i que espero que a Catalunya puguem, ara que tenim l'associació fundada, a començar a treballar sobre aquest tema. Jo, només com a membre del Consell del Moviment Federalista Mundial, com a únic català, estic content que estarem representats ara realment dins del Consell, i res més, només donar les gràcies al Moviment Federalista Mundial per les idees que han estat mantenint durant tots aquests anys i desitjar millor aquesta organització que espero que pugui contribuir a col·laborar en un futur d'un món més unit i més en pau. Gràcies. Bé, crec que hem tingut la sort de poder escoltar en viu i en directe la trajectòria d'un home que ens ha explicat que des d'Amnistia Internacional i ajudant a una roda, si ho he entès bé, de cançons, de música pels drets humans, ha aconseguit canvis molt importants. Sempre que algú em preguntava i això del moviment federalista mundial què és, jo li posava l'exemple del Tribunal Penal Internacional i ara he pogut escoltar-ho en directe, tot el que ha costat, però també tot el que ha suposat un procés de participació de 2.500 persones, i van començar 24, i al final em sembla que s'hi van implicar tots els països que ell ha dit, 70, i al final, el 1 de juliol del 2002 es va aconseguir que això s'aprovés i que tingués un vigor. Per tant, jo penso que encara que sempre hi ha gent que a vegades per criticar ha dit sou uns utòpics, algunes persones que fa anys que ens movem pel món i que volem canvis, doncs la veritat és que de totes les utopies que he vist, aquesta és una utopia molt possible. I per tant, crec que vosaltres heu demostrat que amb el tema de justícia global heu fet un pas molt endavant i us felicito, però creiem que com que n'hi ha tants altres conflictes en el món, aquesta extensió de la responsabilitat que tenen els governs de protegir la hem d'ampliar a molts altres aspectes i, per tant, el del medi ambient, que afecta directament la salut, la vida, la qualitat de vida i la mortalitat de moltes persones en el món, és una lluita necessària en aquest moment. També us convido a que quan entreu a la pàgina web veureu que també tenen un especial, aquest grup de la responsabilitat de protegir, un especial èmfasis en el tema de les dones, tant perquè en els conflictes i les atrocitats que s'han comès contra els contraris, les dones han sigut un instrument per ser violades i massacrades, per humiliar més a l'adversari, com perquè en aquest conjunt de document, que és molt profund i molt interessant, també demanen que les dones participin d'una manera igual en les solucions dels conflictes i en els processos de mediació d'aquests conflictes. Per tant, en els processos que donen solució als conflictes, elles també tenen que tenir un paper quan, com molt bé ella ha dit, fins fa 50 anys pràcticament no podien ni votar. Per tant, estem en un moment diferent. Crec que, ella ha dit, un grup petit de persones poden col·laborar, poden canviar el món. Jo diria que poden col·laborar en canviar un petit trosset d'aquest món.
però d'intentar canvis molt globals en podem canviar trossets petits, igual que tots estem exercint petits espais de llibertat. Per tant, si la societat civil dona suport a projectes que tenen possibilitat de fer canvis, crec que serà una possibilitat de que vegem aquests canvis una realitat. Tenim necessitat de crear aquest dret internacional sobre medi ambient, aquesta paraula que ha dit en Xerca d'autoritat climàtica democràtica supranacional. Bé, doncs necessitem aquesta autoritat perquè el pas que anem potser no ho podrem explicar i no ens agradaria veure'ns a nosaltres mateixos com als finals d'algunes pel·lícules de ciència-ficció en què queden 4 humans passejant-se pel món per una carretera. O sigui, crec que tenim que lluitar perquè aquests canvis siguin diferents i crec que també és una crida a la responsabilitat de totes les persones, perquè la responsabilitat no és només dels governs, que també la tenen, i dels polítics i dels partits, que i tant que la tenen, però també la tenim tots nosaltres. Per tant, jo avui voldria cloure aquest acte i convidar-vos a la copa de cava que tenim aquí fora, dient-vos que si ens voleu ajudar de la manera que vulgueu ajudar, teniu les vostres possibilitats en les vostres carpetes, però que no entengueu que només que l'ajuda que volem sobretot és moral, econòmica també, però no que es feu socis perquè sí, sinó perquè ens vulgueu ajudar en aquest projecte. En aquest cas ho hem concretat en el tema de medi ambient perquè creiem que aquest és un repte necessari i possible, però hi haurà moltes batalles a fer. En aquest moment el càncer del capital financer és un altre càncer, com he dit abans, i em sembla que les transaccions econòmiques internacionals són les úniques que no tenen IVA ni impostos. Per tant, ja sabem què podem fer perquè això canviï, perquè el pas que anem, ells pretenen canviar-nos a nosaltres quan són el capital financer el que està posant-nos a la picota i el que està fent malbé el medi ambient, no deixant que altres estratègies econòmiques, energètiques i climàtiques es puguin posar a terme. En Xerca ha dit al començament que els canvis reals necessiten anys, per tant ens hem de posar a la feina ara mateix. Moltes gràcies per la vostra atenció, per la vostra assistència i tenim la copa de cava aquí fora. Res més.